Ei! Què és això, pare? Quina vergonya! Qui ets o què ets, tu? Digue'm que sóc la il·lusió de la dolça joventut que viu dins del teu cor immers en l'adolescència. Ho has tret d'un anime, això. Escolta, Haruko, ja saps que està a punt de caure un satèl·lit? Les jornades de doble partit són esgotadores. Saps què? Val més que li diguis al teu admirador que costarà molt. Per què no ens queixem a la fraternitat? No ho podem fer. Ja saps que el satèl·lit bomba estava preparat només per casos extrems. Aquesta història no es pot fer pública. La Raharu és terrible, no trobes? Qui és? La Raharu Haruha. Aquesta dona ha provocat la situació en què estem per mirar de parar els peus a la Medical Mecànica i no passar del nostre govern. I per això serà capaç de destruir tota una ciutat. Em sap molt greu pel nen. Doncs si cau el satèl·lit, demà no hi haurà classe. Farem festes. Que bé! Em sembla que el satèl·lit ve cap aquí. Segur que en aquest lloc hi haurà menys destrosses. No et moguis. Ai, què fas? Què m'has posat? Una gorra de bany. Ui! Quiet, aviam si el trobo. Estigues quiet, home. Què fas? Para de remenar-me! No em sembla que hi Que em ha... fas mal, burra! Ui! Ai! Ai! Vinga, va, vols fer el favor de sortir d'una vegada? Quin mal! Para, sisplau! Això només em passa a mi! Quin mal! Ui! Què m'has tret? El bat. És Xavier. I això que és un nen? 20.000 metres d'alçada. Preparada la configuració d'entrada. Inicialització. Entra a l'atmosfera. Preparat? Pensa que si no ho fas tal com t'ho he ensenyat, malament. No m'has ensenyat res. Mita'l! Ja s'acosta, ja s'acosta. Pobre nen! No se'n sortirà, no se'n sortirà! Alçada 10.000 metres. Ostres, no me'n sortiré! Haruko! Haruko! Fa una rotació! Fot-li fort, nano! Germà! Tant de bo se'n surti, però si quan arriba el moment decisiu el paralitza la por, ja no hi haurà res a fer. Adéu-siau, ciutat de Mabase. La parada, la parada! Sembla que no pugui ser. Compte! Està a punt d'explotar! Takun, te n'has sortit, noi. Quan em vaig recuperar ja feia estona que havia passat tot. Però encara sentia un formigueig al palmell de les mans. No ho sé, potser a la Haruko també li passa això. Confirmat per la central de Noveyama.
Confirmat pel radar TRC. Atenció, la bomba avança en direcció a l'òrbita del satèl·lit. La bomba avança en direcció a l'òrbita del satèl·lit. Maleïda. Què us sembla? Els té ben posats en Nautakun? I el seu pare? I el seu avi? Què en penseu vosaltres? Ben aviat hi haurà un esclat de violència sense precedents que els posarà a prova tots plegats. En el pròxim episodi de Furikuri, que es titula Borà Boré, ho comprovareu. I també descobrireu moltes coses més.